benvolguts, conciutadans, a veure el ball de les gitanes. Un ball del d'abans, això sí, per la gent d'ara. Avui, que és festa grossa, ens hem posat les millors gales. I a prou sessó anirem a ritme de nostres tonades. Ballarem entorn del pal per honorar el nostre patró. I ballarem entorn del pal perquè avui és dia de celebració. Si en aquesta plaça hi som, no és per fer-hi res de mal. És pel ball de les gitanes, el per què jo aguanto el pal. Gent i que rigui de nosaltres. Poden ben riure de mi, que jo m'enric de l'Espanya i dels polítics de Madrid. I és que aquest país està en crisi, però no crisi econòmica, sinó crisi mental. I ja veurem què passa amb això de ser independents, perquè segur que dels tanques sortirem corrents. Perquè si votes els altres, ja t'hi joca, tororó. I els polítics de Madrid, tot el que garlen és fals. Les mentides els hi posarien botides amb supositoris anals. Ai, Mare de Déu de la Mercè, Verge Maria, deu-nos protecció, que la cosa està mal parada i de bons polítics Catalunya està faltada. Que ja ho deia mon avi, quan un polític es mor, tothom va veure com se l'enterra. Però per assegurar-se que queda sota terra. Que t'has begut l'enteniment? Com redifim de la seva agonia? L'any que ve vindrà a ballar sa tia. Va, dóna'ns un tomb avall, que veurem totes les gràcies. Gitanilles! Ui, no. Aquestes gitanes penseu que venen molt lluny. Venen de Vilafranca. Amb burro jo no, però amb autobús sí que hem vingut, però una horeta hem vingut. Com no n'hi veu, quan jo digui gitanilles, tota la plaça que us sentim... Ui! Si no, no continuarem. Vinga, va. Passarem, eh? Gitanilles! Vinga, va, a la tercera. Gitanilles! Aquestes sí que són gitanes, gitanes de condició, i per nostres culpes i errades us en farem una demostració. Estan jugant, oi? Viola vermella. Viola vermella, noies vermella. Gitanes!
una altra oportunitat us donaré. Gitanilles! Aquestes, com heu vist, sí que són gitanes. Gitanes de condició. I per nostres culpes i errades, ballaran els galerons. Estaves connectada. Què dius ara, galeró? Això no és pas veritat. Dormia com un liró i somiava amb tu atontat. Ja, no em canvies de tema ara, que ja saps de què t'estic parlant. Que el mòbil diu molt clar que tu estaves xatejant. I tu? Què feies, babau? No em vas contestar l'últim missatge. Sortia un doble xec blau. Qui netejava l'engranatge? Oh, el trasto es deu equivocar. Jo no ho vaig pas veure. Del doble xec no et pots fiar, tu mateixa ho pots creure. Vols saber què feia, animal? Avui tu i jo fem 2 anys. T'estava fent un gran regal on m'hi he deixat els guanys. Oh, ara si bé. És que som tal per a qual. Jo t'he fet una manualitat, no m'he gastat ni un ral, però d'amor estic encegat. Ai, amor, ets un romàntic. Ara sí que m'has sorprès. Em dius aquestes coses i em tens el cor ben pres. Tu ja saps que jo t'estimo. Això no són casualitats. Que a mi el que més m'agrada són les teves manualitats. Gitanes, com jo, de la mateixa condició. I per nostres culpes i errades, desfarem aquest cordó. Llargues, heus ací tot el meu tot. Se m'ha
ajudes i m'he posat a treballar perquè tinc moltes factures i no tinc amb què pagar. Per sort, he trobat feina. Treballo tot el dia. Faig tot el que em demanen i ho faig amb molta alegria. Però quan arriba fi de mes i és l'hora de cobrar, veig quin és el meu sou i és per al·lucinar. Si cobrava més el paro que ara que tinc curro. Quina merda de país, si és que s'ha de ser burro. La gent ja no pot viure amb el que guanya treballant. No em digueu que tot plegat no és una mica indignant. Això sí, els de PP proclamen als quatre vents que Espanya ha baixat el paro, però són contractes indecents. No pateixis, gitaneta. No et posis a plorar. Que quan siguem independents, tot això s'haurà acabat. Amb el nou país que farem, arreglarà la situació. Hi haurà feina per tothom. També per la gent d'Unió. Tindrem cases d'or i plata. Els arbres, de gominoles. De les fonts, en regeran quartos. Tot serà de flors i violes. Mentrestant, ja que és festa grossa, si volguessis venir amb mi, gitaneta, aquí, a la dansa, quina eterna benaurança per tu, jo i el pollí! Gitanilles! Vinga, que se'n gira feina! Gitanes, agafeu-vos bé les calces, que t'esperem la trena! Encara més. Amb aquesta gran falera de dir-ho tot en anglès, adapto tots els meus productes per causar més interès. De les calces direm brogins. I els sostens, tots han pujat. De les mitges direm leggings. I dels tangues, tapaforats. Per senyora, també en tinc per corredors. Ara que diuen running, per quedar com uns senyors. Malles ben apretades i bambes a groc lluent. Per salades que dins la vinya també s'estan corrent. I si del running us n'heu cansat, us ensenyaré un nou món. Per vendre boles xines que us molen mogollon. Tu, que ets l'última gitana, que ets viva com la gana i que treballes de valent, tot i ser tan xamacana, te m'emporto per muller, perquè dius la veritat pura davant de tota la gent. A Sant Jo la Cordonera desitjo un gran goig i alegria, que visqui Sant Fèlix Màrtir i la nostra Santa Maria! Gitanilla! Aquestes, com heu vist, sí que són gitanes. I per nostres culpes i errades, ballaran l'últim cordó! Ah!
quina gràcia! Quina lleugeresa tenen tot aquestes gitanes. Lleugeresa de mans i peus. Lleugeresa de cos i cames. I els sentits, elles trasbalsen. Visca la gitana! Visca el ball de les gitanes! I visquin per molts anys, senyors, per fer-vos la gara-gara!